Tercera ronda pels castellers de Vilafranca, que intenten el 4 de 9 en folre, que si l'aconsegueixen doncs hauran reblat avui una molt bona actuació. És l'11è intent de 4 de 9 que proven aquesta temporada. Recordem-ho que l'han descarregat ja en 10 ocasions i avui doncs el proven amb una estructura diferent. És un tronc a partir de terços, doncs, que en principi és el tronc que es farà servir amb intents de 4 de 9 sense folre en futures proves, i el castell, doncs, que com podem veure, està molt més tancadet que en d'altres ocasions. Els castellers de Vilafranca són una colla que acostumen a agafar el 4 molt obert, i avui doncs, això provoca que les mides canviïn, igual que han fet els de la colla vella, i els castellers doncs estiguin amb unes mides totalment diferents a, les que estan habituades a treballar. No? Sobretot els terços, que normalment estan més oberts, i en aquest cas els veiem molt més tancats. Sí. Veiem els sisens que estan col·locats, només queda el pom de dalt, aquest 4, que de moment va molt bé. El folre treballant molt còmode i els comodents, els pisos superiors, també entren dosos. I la canalla que l'han aviada molt ràpid amunt, també, tot com en el cas del 3. En el, i això que l'han enxerat, s'hauran sí. d'esperar. Sí. A l'entrada dosos, ara han entrat. I l'enxaneta del castell que s'ha d'esperar també a que arribi l'aixecadora d'aquest 4 de nou en folre. 4 que com podem veure està totalment parat i molt quiet. Doncs tot aquests problemes de coordinació que no els porta cap problema als castellers de Vilafranca, l'aixecador es col·loca, travessa l'enxaneta i 4 de nou en folre carregat pels castellers de Vilafranca. I a veure si doncs poden mantenir les mides aquestes a la baixada, ja que el castell doncs és més fràgil que en d'altres ocasions perquè és molt més lleuger. Veiem que els quarts són molt primets i els quins també, i en aquest moment surt la canalla. Els dosos ho fan en aquests instants, els sisens que estan un pèl tancadets pel que fa al meu gust, i ara doncs a nivell de terços sembla que s'hagin obert una mica les dues rengles que ens queden aquí a primera vista, però bé, en principi no hi haurà problema, ja que els sisens estan encara dalt, però com podem veure baixaran en aquests precisos moments. Han treballat molt còmodament aquest castell, baixen sisens. Una de les rengles s'ha obert, com ens queden les imatges a la dreta de les imatges, aquesta rengla s'ha obert un pèl, però bé, això no és cap impediment perquè els castells de Vilafranca doncs descarreguin aquest 11 4 de 9 en folre. Ja han baixat els sisens, ara baixaran els quins i podem donar per descarregat, tancant la seva actuació a la ronda regular de castells, la dels vilafranquins, descarregant el 4 de 9 en folre.